Bona nit. Polèmica per la benedicció de la Moreneta que va fer el papa en castellà a instàncies del cardenal Omella. La reacció des de l'abadia de Montserrat no s'ha fet esperar. Ja hi som. Com que sóc negra, la gent d'entrada ja se m'adreça en castellà, no? Com volem dir? Ai, pobreta, com que és negreta, segur que no m'entén. Racistes! Ampliarem la informació més tard, però abans, continua la preocupació pels actes vandàlics a les festes majors. Imatges com aquestes de la Festa Major de Sant Feliu de Llobregat aviat seran història. Això ha assegurat aquest matí Joan Ignasi Elena en l'anunci d'un nou dispositiu específic. Per poder vigilar la festa, hem de ser dins de la festa. És per això que hem creat un cos de Mossos especial per a festes majors, el qual hem anomenat Forces d'Actuació de Resposta Ràpida d'Assalt. Els Mossos de Farra. El cos està format per tres agents capaços de camuflar-se entre les festes majors sense ser detectats. Es tracta d'un cap gros per controlar sense ser reconegut, un exbrimó bastoner que pot reprimir qualsevol aldarull i una mossa amb una gralla de mira telescòpica capaç d'atordir malfactors a 3 quilòmetres de distància. Són com els àngels d'Helena. A què mola? L'equip està preparat per actuar en qualsevol moment quan rebin l'avís, tal com ha passat quan enregistràvem aquestes imatges. A veure, ens passem les 24 hores pendents de l'emissora per si cal actuar. Conseller, tenim un 527. Sí, sí. Una baralla entre violoncel·listes, oi? No, aldarulls en una festa major, a Calella. Hòstia puta! Cambio corto! Vale. Això és una feina pels Mossos de Farra. Anem-hi, hoble! Espera. Per l'altra porta, corre! Vale. Finalment, després d'una hora, els Mossos de Farra han donat el cas per tancat. Conseller, ja no cal. Els assaltants ja han cremat l'Ajuntament. Hòstia! Avorta! Avorta missió! I ara els deixem amb unes imatges d'un cop en un banc de l'Hospitalet. Hòstia! Ah! Fins aquí el cop. I no marxin, perquè a continuació podran veure un nou capítol de Crims.